Falten 500 voluntaris pel gran recapte d'aliments. Això a tota la comarca. I només a la zona de Granollers i Rodalies en falten 300. Des del Banc d'Aliments del Vallès Oriental s'ha fet una crida per demanar la col·laboració ciutadana. Els voluntaris es necessiten per recollir menjar als supermercats durant les jornades de divendres i dissabte. El magatzem que el Xipre i Càritas tenen al polígon del Ramassà es convertirà aquest cap de setmana en un dels centres logístics del gran recap de la comarca. Aquests dies ja es fa espai per l'arribada del menjar que recollirà els supermercats i establiments bellesans, però a banda de les donacions hi ha un altre aspecte important. És la inestimable ajuda dels voluntaris que recolliran i classificaran els aliments. A la zona de Granollers n'hi ha 400, però encara en falten 300. Encara ens falten cobrir bastants jocs. Aproximadament necessitem uns 300 voluntaris per aquí, per Granollers, i el que és les Rodalies, el que és Cardedeu, Canovelles, les Franqueses, la Roca... Ens falten voluntaris. Ells són els que recullen el menjar als supermercats i després el porten al magatzem. Aquí es fa la classificació i es col·loca les banyeres o palets per distribuir entre les persones més necessitades. A veure, les furgonetes, el camió, descarreguem i les anem col·locant. Ja, amb unes, ja tenim una miqueta de, de, de plano de com han d'anar situades perquè esclar, són 100, 130 i 140 banyeres. Clar, aquí 130 ja és ple com està, és, si no ho organitzes una miqueta doncs és molt complicat. No? Però bé, eh, clar, és, un, és el divendres del migdia fins al dissabte a l'hora de plegar la nit quan, quan tanquen les botigues. El gran recapte es farà divendres i dissabte a molts supermercats i botigues del Vallès Oriental. Per saber, per exemple, quants establiments del Vallès Oriental s'han adherit a aquest gran recap del plató, tenim a Ramon Mora, delegat del Banc d'Aliments al Vallès Oriental. Gràcies per venir. Gràcies per convidar-me. Primera pregunta, quants establiments s'han adherit, s'han sumat a aquesta iniciativa? 137 aliments a tota la comarca del Vallès Oriental això són tant supermercats com botiguetes de tota la vida, perquè em sembla que aquest any s'han sumat, oi? Sí, eh, majoritàriament són supermercats de cadena, però també hi ha hagut independents que s'hi han sumat. Vull dir, un, un, 2%, un, no arriba un 2%, són independents que no pertanyen a cap cadena. Anem, Ramon, al tema més cridaner, potser el més necessari, que és aquesta necessitat de voluntaris. A la comarca, quants en falten i si sou optimistes per aconseguir-los? A la comarca necessitàvem uns 1.500 voluntaris, dels que estem ja sobre els 1.000 i algun. Per tant, ens en faltarien quasi 500. Sí que som optimistes, perquè normalment entre avui i demà encara hi haurà gent que s'apunta, vull dir, sobretot gent d'entitats que estaven pendents de veure com se'ls omplien els centres que ells controlaran, i si veuen que no tenen prou voluntaris, gent seva s'apuntarà. És a dir, que jo crec que no arribarem al 100%, però crec que un parell de 100 més de voluntaris els tindrem encara. Sempre es parla de les donacions de menjar. Però potser ens hem oblidat de parlar d'aquests voluntaris, no? que són igual de necessaris i demostren també la solidaritat d'un territori. Per suposat, per suposat. Si no fos pels voluntaris, no podríem fer la gran recapta. Vull dir, és és personal essencial. A més, tenen dues funcions específiques. Una és a l'entrada de la gent donar-los una bossa i explicar-los què estem fent, és a dir, d'alguna manera, estimular la donació, i per l'altre cantó és a la sortida de les caixes recollir les bosses i classificar tots els aliments que es donen en les banyeres que tenim. Mm -hmm. Quants quilos, quantes tones es van aconseguir l'any passat al Vallès Oriental? L'any passat vam aconseguir... Eh, penso que van ser 253.000 quilos. Mm -hmm. Uh, fa dos anys en vam aconseguir 275.000, és a dir, vam tenir una davallada de quasi un 9%. Aquest any som optimistes i pensem superar aquests 254.000 quilos, que això podria suposar que cada persona beneficiària al Vallès Oriental se li podrien repartir per sobre dels 21 quilos, que cobriria tres mesos de de beneficència, en el cas aquest, de poder-los donar aliments durant tres mesos de qualitat molt bona parlaves dels beneficiaris. Sí. No sé si a la comarca necessiten molt aquest menjar del gran recapte, si realment hi ha una necessitat important. Sí, per suposat, el gran recapte suposa un 25%, és a dir, una quarta part de tots els aliments que el Banc dels Aliments dona a les entitats perquè el donin als beneficiaris. És necessari aquesta gran recapta, perquè els aliments que es recullen són aliments d'una qualitat, diríem, alguna millor que la que normalment dona el Banc dels Aliments mensualment en els beneficiaris. Deies que sou optimistes i hi ha previsió de pluja. No sé si això afecta o no afecta. Eh, com a bon català tinc una dita que sentit, diré una dita que he sentit moltes vegades, que és carrers que mullats, calaixos aixuts. Esperem que aquests anys no siguin aixuts, perquè això suposaria una altra davallada. Esperem que la gent, tot i plovent, sigui solidària i pugui fer forces donacions per aquesta gran recapta per acabar, recordem els aliments més necessaris, més importants. Demanem sobretot oli, llet i conserves, tant vegetals com animals. Conserves d'origen vegetal per evitar el que podríem dir una lluita d'alguna manera contra la pobresa energètica. Hi ha gent que no pot coure cigrons. Si jo li dono un pot amb cigrons cuits, li estic solventant un àpat. I en quant a les conserves d'origen animal, bueno, estic parlant de llaunes de sardina, llaunes de tonina, llaunes que continguin carn, perquè aquestes proteïnes són necessàries pel nostre cos. És a dir, vull dir el nostre múscul esquelètic està format de proteïnes d'aquest tipus i són molt més assimilables les conserves de carn i de peix que no pas altre tipus de conserves. Això no vol dir que els cigrons no siguin bons o que les tinguin bons. Ho són, però si podem afegir una mica de carn o de peix, molt millor. Ramon Mora, delegat del Banc d'Aliments al Vallès Oriental, molta sort i molt bona feina aquest cap de setmana. Gràcies per convidar-nos i per estimular la gent que participin en aquesta gran recapta.